Bon dia, anem amb el següent dibuix, que és construir la base per fer una SMF després, més endavant. Podem construir un objecte d'aquest tipus a partir de la nostra base que tindrem aquí. D'acord? Per tant, comencem una làmina nova, un fitxer, des d'una nova plantilla i recuperarem la làmina. Ja tenim la base del nostre dibuix, el marc. La desem primer de tot, fem fitxer, desa, li posarem sanefa i el nostre nom, d'acord? I començarem a dibuixar primer el nostre quadrícula i després la nostra base de la sanefa. Fixem-se que com volem la quadrícula i una base, ho farem amb dues capes, una per la quadrícula i una per al dibuix. Doncs primer anem al que és les capes. Les tenim aquí a la dreta, recordem, fèiem a més, li posàvem doncs, la quadrícula com a base, canviarem el color i el posarem en vermell perquè es vegi bé i acceptem la resta de condicionants. Fem una altra capa i aquí li donem doncs, la sanefa, d'acord? Canviarem el gruix perquè el puguem veure bé i posem 0,4. OK. Bé, comencem a dibuixar la quadrícula, per tant cliquem a sobre de la quadrícula perquè ens posi el color vermell i dibuixem en la capa i volem fer doncs, una línia. Farem primer la línia vertical, per exemple, la línia vertical que té una longitud de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 centímetres, que recordem que són 100 mil·límetres. Marcarem el seu punt d'inici, si no el tenim, i especificarem la posició. La posició he estat mirant perquè més o menys quedi quadrat i és la 90, la posició 90,175 i ens dibuixa la primera línia en aquest punt d'aquí, d'acord? Molt bé, ara hem de fer les línies paral·leles, 1, 2, 3, 4, 5, 6, n'hem de fer 6, per tant triem línies paral·leles, la distància és de 10 mil·límetres, 1 centímetre, i en volem 6, d'acord? I ens posem a prop d'aquesta, fixem-nos que ens els marca i fem un clic i ja les tenim totes fetes. Escape per sortir del que era la posició. Ara hem de fer la línia horitzontal, que tindrà 1, 2, 3, 4, 5, 6 centímetres de longitud, per tant anem a línia horitzontal, 6 centímetres són 60 mil·límetres, d'acord? Fem 60 mil·límetres, que és la seva longitud, el punt d'inici, i en lloc de buscar la coordenada, com tenim la referència, agafem el punt final, ens acostem aquí al punt final d'aquest, i ja tenim la línia horitzontal feta. Ara hem de fer les 10 línies que hi ha aquí, recordem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 línies separades també 1 centímetre, 10 mil·límetres. Per tant, agafem aquí, que són les línies paral·leles, estan separades 10 mil·límetres i en necessitem 10. Ens acostem en aquesta línia d'aquí baix, fixem-nos que ens els marca, fem clic, premem escape i ja tenim la nostra quadrícula feta. Ara anem a dibuixar la resta de línies. Primer de tot ampliarem aquesta zona perquè sigui més fàcil. Fem zoom, finestra, fem un requadre per agafar aquesta quadrícula. I ara marquem la capa de la sanefa, fixem que aquí ens posa negre, ens adonarem en compte, sanefa, i comencem a fer les nostres línies. D'acord? Bé, fem una línia, podem fer-ho amb 2 punts perquè tenim marcats els punts finals, per tant, 1, 2, 3, 4, deixem 4 quadradets a dalt i fem d'aquest punt final d'aquí fins a aquest punt final d'aquí. I fem escape per sortir, ja tenim la primera línia feta. La segona línia la podem fer igual, que està a sota, d'aquí, aquí. D'acord? Ja tenim aquestes 2 línies fetes. Ara hem de fer aquestes 2 línies del triangle, d'acord? Que ens són fàcils de dibuixar. Farem 2 línies, des de, en lloc del punt final, desactivarem el punt final i deixarem la intersecció, perquè aquest punt d'aquí mig no és un punt final de cap línia.
Per tant, deixem l'intersecció i venim d'aquest punt d'aquí, fins a aquest punt d'aquí i fins a aquest punt d'aquí. Premem escape i a continuació fem la següent línia que tenim separada a sota. D'acord? Farem igual. Del punt final farem un clic aquí, separat 1 centímetre i ja tenim el nostre base de la sanefa doncs fet.